Per part del Partit Popular, vol intervindre? Té 5 minuts, senyor Rodríguez. Gràcies. Gràcies, senyor president. Honorable conseller, permeti'm primer que telegràficament citi dues coses que no m'ha contestat i que, o almenys no he sentit que em contestés i que ens preocupa. Una primera, aquest anunci de l'increment de la plantilla de bombers quan el pressupost ens indica una reducció de la plantilla. I la segona qüestió, la demanda que li he fet a la necessitat de comunicació a efectes de protecció civil entre la Generalitat, entre els organismes de la Generalitat i els ajuntaments. I no se'n val a dir, com ha dit el senyor Bosch, que el Pla Rescat ja comunica a les policies locals i per tant comunica als ajuntaments. No, perquè és tan senzill com dir, escolti'm, policies locals n'hi ha a 210 municipis de Catalunya i de municipis n'hi ha 947. Per tant, home, hi ha un gruix molt important de municipis que queden fora d'aquest procés de comunicació. Primera qüestió. Segona qüestió, senyor conseller, no digui mai d'aquesta aigua no en beuré. Té tota la raó i li demano disculpes. En la meva primera intervenció, en la nostra primera intervenció, ens hem oblidat de donar-li una felicitació i no ha sigut un oblit voluntari, absolutament involuntari. Escolti'm, el felicitem per la reducció de la sinistrabilitat. I aquest és motiu de satisfacció i motiu de felicitació, escolti'm, i ho fem. Ara bé, escolti'm, home, doncs, volen idees per continuar reduint la sinistrabilitat? Per fer sinistrabilitat zero? Volen idees? Sí? Prohibeixin circular. Prohibeixin circular amb cotxes i amb motos. Prohibeixin circular. Honorable conseller, jo el convido, li dic molt sincerament, jo el convido a que deixi el cotxe oficial aparcat a la conselleria. Vingui al Garraf, per exemple, dic perquè és la meva comarca, vingui al Garraf, el senyor president el podria convidar al Baix Penedès, vingui al Garraf a passar un mes. Agafi el seu cotxe particular i desplaci's diàriament a treballar a Barcelona. Passi per uns túnels pels que pagarà primer 3 euros i després 5 euros amb 30 cèntims per cada passada. Vagi cada dia a treballar per Barcelona i trobis amb les senyals de 80 i els no sé quants radars hi han, i aleshores segurament després vostè entendrà el perquè de l'oposició de molts ciutadans en aquestes mesures. I si vol li recomano un altre exercici menys complicat. Pregunti als alcaldes del Baix Llobregat, no cal que vagi tan lluny, pregunti als alcaldes del Baix Llobregat, que són els primers que es van manifestar en contra de la mesura de velocitat variable a la baixa que vostès van imposar i de reducció de velocitat a 80 km per hora. Dades de seguretat. Ja li vaig comentar l'altre dia en la interpel·lació, li torno a explicar molt senzillament, i si vol després li faig estar una mica de dibuix perquè ho acabi d'entendre. Vostè em parla d'un increment dels fets delictius del 2 per 1000 i té raó. Els fets delictius han passat d'un 55 per 1000 a un 57 per 1000. És a dir, s'han incrementat un 2 per 1000 sobre aquest 55 per 1000. Sap quina és la conclusió? Que l'increment dels fets delictius és d'un 4%. És d'un 4%. Jo li parlo en termes relatius, vostè em parla en termes absoluts, però si fa els números ja veurà com li surt aquest 4% i no el 2 per 1000, que és un increment en valors absoluts. I respecte de... Jo és que els números hi tinc una certa passió, no, senyor Boada? Escolti'm, quan li diem allò dels estudis, no ho diem perquè sí. Miri, Gabinet i Secretaria General d'Interior, 750.000 euros en estudis. Direcció General del Joc i Espectacles, 93.000 euros en estudis. Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvaments, 104.500 euros en estudis. Direcció General de la Policia, 350.000 euros en estudis. Secretaria de Relacions Institucionals i Participació, 643.644 euros en estudis. Direcció General de Protecció Civil, 792.000 euros en estudis. Entitat Autònoma de Jocs i Apostes, 777.000 euros en estudis. Institut Català Internacional per la Pau, 100.000 euros en estudis. Institut de Seguretat Pública de Catalunya, 306.375 euros en estudis. El 112, 60.000 euros en estudis. Memorial Democràtic, 150.000 euros en estudis. Servei Català de Trànsit, 3.009.000 euros en estudis. Si sumem totes aquestes quantitats, dona els 7.095.519 euros que jo li he esmentat. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor diputat.